Moltes gràcies per acompanyar-nos. Estem convençuts que serà un d'aquells dies en què marxarem satisfets de la intervenció i del diàleg posterior que es pugui establir. I com a Fundació Pere Tarrés hem de dir doncs, que estem especialment satisfets tant per la presència d'en Camil Ros com a conferenciant, com a persona que ens farà la seva exposició i amb la que després podrem dialogar, com perquè el fet de que un exmonitor d'un centre d'esplai del nostre moviment vinculat a la Fundació i a més en aquests moments una persona de primer nivell des de la societat civil, de presència pública en l'àmbit català, doncs, com és en Jordi Cuixart, participi per presentar-lo. Per tant, Jordi, tens tu la paraula i moltes gràcies. Sí, se sent, sí, perfecte. Bé, Josep Oriol, gràcies com sempre i com a casa en lloc, que diuen, i per tant, sí, obertament i amb tota l'alegria del món dic que em sento a casa i entre amics i família, i també pel Camil, i intentaré també anar per feina perquè el puguem escoltar tots, però sí que, doncs, gràcies Camil per haver pensat en mi, amb l'entitat doncs, que presideixo, doncs, perquè et féssim aquesta breu introducció. No sé si desvetllaré grans secrets, però sí que penso que és interessant aquesta relació entre el Camil i jo, i la intentaré explicar molt ràpidament. És plena de coincidències i potser també és plena d'un temps que estem vivint com a societat, no? Camil neix el 72, jo el 75, ell s'inicia de seguida amb els moviments socials, a la política amb 14 anys, ara estàvem recordant que l'any 92 ja anàvem tots dos amb el tema de la flama olímpica i sent perseguits amb un llevall per posar una senyereta o una estelada per aquestes olimpiades que ara farà 25 anys que recordem, doncs no perdessin la catalanitat i aquest esperit de sempre doncs, volents demostrar a l'exterior. En Camil fa FP en un torneig del Vallès, jo faig FP també a Sabadell, a l'Escola Industrial, ell s'inicia amb les vagues dels estudiants de mitjan dels anys 80 i es declara insubmís a la prestació social substitutòria el 94, ben bé, que és el que faig jo també. I per tant ens hem anat encreuant i trobant perquè l'any 96 ell entra a militar a la UGT i jo pels vols del 96-97 veig que això dels partits polítics és una cosa que a mi em ve una miqueta gran i en aquest cas en concret jo faig una miqueta de pas al costat, això que diuen ara, però ens tornem a retrobar ell, secretari general de la UGT, i jo doncs, president d'una entitat com Òmnium Cultural. Per tant, avui estem aquí en una taula, a la mateixa taula un sindicalista de prestigi que s'ha guanyat a pols el càrrec que ocupa i un president d'Òmnium Cultural que m'ha deixat de dir-vos que curiosament és empresari. Jo tinc una empresa que té 70 treballadors, que exportem el 99% del que fabriquem, una empresa molt sensible amb tot allò que fa referència a les persones, sempre hem dit que hem creat l'empresa al servei de les persones i no a l'inrevés, però sí que és veritat que avui doncs, podem compartir aquesta taula i amb l'afegit també que ens compartim amb allò que faria més referència a la part més doncs, de sentiment de pertinença, que són els orígens, perquè els dos orígens de les dues persones que estem en aquesta taula, el Camil i jo, és de família treballadora. El pare del Camil era paleta, la seva mare doncs, netejava cases, la meva mare era una treballadora de carnisseria i el meu pare un operari de màquines. Ell, els vincles entre Múrcia i Aragó, jo entre Múrcia i Badalona. Per tant, penso que això ens ha d'enorgullir a tots plegats, no tant amb les nostres persones, que som vehicles, però sí amb la importància que té el fet de que aquest país on vivim nosaltres té la capacitat que els fills de treballadors tenim també la possibilitat de lideratge social en la mesura que ho vulguem i ho desitgem. Els vincles entre la UGT i Comissions, entre la UGT i Òmnium, entre UGT i Comissions i Òmnium també hi són, però entre UGT i Òmnium venen de molt lluny, hem col·laborat en moltíssimes campanyes i sobretot sempre ha sigut amb aquest interès col·lectiu de la cohesió social. Al voltant del model d'escola catalana, un èxit compartit de país, ens hi hem trobat sempre també amb tot allò que fa referència amb la lluita, amb la reivindicació de la justícia social, compartim el diagnòstic amb una situació d'emergència amb 1,5 milió de persones en situació de pobresa, un 21%
de persones amb risc d'exclusió social, i això demana que tots plegats, sindicats, entitats socials, entitats del tercer sector, emprenem doncs les accions que creiem que són pertinents. Ens hem trobat també amb el Camil i amb els sindicats també defensant els drets socials. Farem bé de recordar, i segur que el Camil ens farà incidència en això, que dues terceres parts de les lleis que ha tombat el Tribunal Constitucional no tenen res a veure amb banderes, ni himnes, ni eslògans, sinó són de caràcter social. Per tant, això ens interpel·la entitats que crec que tenim el plaer de presidir, tant en Camil com jo, com són Òmnium i la UGT. Amb en Camil també, de les darreres batalles compartides que hem fet, ha sigut intentar tirar endavant aquest gran consens de país que ha sigut el Pacte Nacional pel Referèndum, amb jo, Camil, si em permets, recordant una intervenció molt valenta que va fer el plenari del Pacte Nacional, on reivindicava una vegada més doncs, la feina dels funcionaris en aquest país, i també, òbviament, la llibertat dels afiliats a la UGT, doncs depèn del posicionament que creguin pertinent, i penso que això, en el moment en el que ens trobem, i mal m'està el dir-ho perquè insisteixo, sóc empresari, és possible que trobarem poques patronals que puguin tenir un discurs tan nítid, tan clar, tan meridianament democràtic com en Camil, en aquest sentit de els ciutadans de Catalunya són majors d'edat i decidiran d'una manera lliure i democràtica quina volen que sigui el seu futur. Jo no em vull allargar massa més, i si m'ho permeteu acabar com he començat, som a la Fundació Pere Tarrés, referent d'aquest món de l'esplai. Jo sempre dic que si he tingut dues grans escoles de vida, una d'aquestes dues ha sigut l'esplai, i l'esplai entenent-lo com aquestes apostes que fem persones joves, allò amb 18-19 anys, que dediquem un munt d'hores a l'esplai d'una manera completament desinteressada, però que això sembra una llavor dins nostra, del bé col·lectiu, i que quan al cap dels anys doncs veus que hi dediques també un munt d'hores a això d'Òmnium i que dius, ostres, ben bé, això és de franc, això d'Òmnium no cobrem, dius, ben bé, per què ho estem fent? I és possible que sigui també perquè quan érem ben joves doncs va haver-hi una sèrie de persones, d'institucions, d'entitats, entre elles també la Fundació, que ens van posar a dins la llavor del bé col·lectiu, de pensar també en què podem nosaltres aportar en una societat com la catalana, que també ha aportat molt a persones com jo i al conjunt de la societat, independentment dels nostres orígens o condició social. Per tant, crec que estem en bones mans, Camil, reunits en una bona casa aquí a la Fundació Pere Tarrés. Crec que ens hem de congratular tots d'aquest gran èxit de país, de cohesió social que representa que avui estiguem tots compartint taula. Per tant, moltes gràcies a tots. Endavant, Camil. Moltes gràcies i bon profit als que encara mengeu. Intentaré que el dinar ho sigui més, vull dir que tampoc no és qüestió aquí de... Bé, primer el Jordi, agrair-li la presentació. Quan em van dir això, és el primer acte d'aquests que fa un any i poc que soc secretari general, i és el primer acte d'aquests que faig que et diuen i a sobre has de buscar algú que et presenti, no? Dius, i... qui fas, no? Qui portes, allò que puguis conèixer, que no sigui ben bé allò del sindicat i molt a prop del sindicat, i això, com que heu vist, com que amb en Jordi ens coneixem des del 1714, doncs pràcticament per les dates que ha donat, doncs jo crec que era una persona adequada. Jo suposo que quan ens vam conèixer ni ell es pensava que acabaria la patronal ni jo ni el sindicat, i ara que em deia, hòstia, has portat bastanta gent de la UGT, dic, sí, he portat un piquet bastant important, perquè en funció de com et portis, doncs veuràs el que és un piquet, no? I per tant, molt, molt agraït, i evidentment també amb Òmnium, doncs, que sempre la UGT i Comissions Obreres, com has dit tu, la UGT, doncs sempre hem tingut molt bona relació. Crec que Òmnium i la UGT, jo crec que també es pot dir obertament, abans l'hi explicava amb el Josep Oriol, jo crec que va fer un paper molt clau el 2010 amb la sentència del Constitucional, les dues organitzacions, per garantir doncs, que la gent pogués sortir al carrer, i jo crec que des d'aquell moment doncs, els vincles han estat majors i jo crec que han de continuar, perquè al final, jo avui no parlaré del procés, si em pregunteu després puc opinar o no, però crec que el valor principal que hem de mantenir sempre, no només ara, és la cohesió social d'aquest país, que és el valor més important que tenen els països que són doncs, plenament
democràtics i plenament risc, però que el primer valor ha de ser el de la cohesió social. A la Fundació Pere Tarrés també moltes gràcies per convidar. Jo no sóc, ahir m'ho preguntàvem, no? Jo no he estat monitor ni he estat esplai, dic, perquè jo sóc de, quan m'ho han preguntat, dic, jo sóc de Poble i Salvatge, no? És a dir, que quan érem petits doncs, anàvem al bosc a fer cabanyes, el no sé què, d'allò, per tant, a l'esplai. Era un poble que ara és gran, que té 2.000 habitants, que es diu Vallromanes, però que en tenia 400 quan jo era petit i quan hi vaig marxar fa 20 anys doncs en tenia 1.000. No? I per tant, aquestes activitats ja les feien directament cada dia en grup i suposo que per això no he format part doncs, dels moviments escoltes, però que evidentment m'hi sento molt identificat perquè conec a molta gent. I també m'agrada que el poder fer aquests dinars i esmorzars que es fan, doncs que el primer que pugui fer ho pugui fer en un alberg i no ho faci a l'Hotel Ritz, per exemple. No? I per tant, evidentment, em sento molt més a gust de poder fer-ho en un alberg que en un hotel d'aquests. Per tant, també moltes gràcies en haver pensat doncs, en la UGT en poder fer aquesta intervenció. I a partir d'ara intentaré explicar el més resumidament possible aquest títol per un nou estat del benestar, que podia donar per molt de temps, però que l'objectiu principal és, amb una intervenció aquí preparat que és molt estranya, perquè no utilitzaré dades estadístiques, i si puc, que això ja és més difícil, sense crítiques. És a dir, una intervenció basada en la diagnosi, crítica sí, però diagnosi, i sobretot en la reflexió i en la proposta. No? Tres paraules, sobretot dues, reflexió i proposta, que en aquests temps cada dia se senten més orfes, no? Perquè sembla que hem de resumir els nostres pensaments en 140 caràcters, en un titular de premsa o en una bona declaració, i en un moment com el que estem, doncs segurament la reflexió i la proposta haurien de tindre molt més espai. Perquè aquestes alçades de la situació econòmica i política tant de Catalunya, d'Espanya i d'Europa, ja coneixem de manera molt clara les causes de la crisi econòmica, social i política i institucional que patim. I al mateix temps també coneixem, sobretot, les conseqüències devastadores que estan tenint en la gent. Perquè ens aturem molt en grans discursos, però no veiem, o veiem, i segurament no veiem prou, quines són les conseqüències en la gent i en la gent normal, doncs, que som la majoria de gent doncs, que estem, per exemple, avui aquí reunits. Hem descobert, fruit de la crisi i de les conseqüències polítiques, que el progrés no està garantit. Allò que ens havien dit, que la història va evolucionant i que es va progressant i que es va millorant, doncs amb aquesta crisi econòmica hem descobert que el progrés no està garantit. Que els drets aconseguits des de milers de lluites compartides, com diria Òmnium, la seva campanya que van fer, doncs no són vitalicis. Des de, principalment, des de que va arribar una empresa que es diu Derribos y Demoluciones, Merkel i Troika, amb la seva subcontrata a Catalunya del Rajoy i a l'Estat, ens hem adonat que ens han trencat bona part dels nostres fonaments del nostre estat de benestar europeu, que és la base del nostre estat de benestar català i de l'estat espanyol, que tampoc havíem arribat als estàndards de nivell europeu. I descobrim que les estructures de l'estat del benestar, aquell estat del benestar que quan ara ja fa molts anys aquí a Catalunya va vindre el president Lula, quan se li donà el Premi Internacional Catalunya, va dir que l'estat del benestar europeu tindria que ser considerat patrimoni de la humanitat. Doncs en molts d'aquests aspectes l'han tirat enrere i és molt evident que en aquests moments són la cronificació de les desigualtats, les polítiques de refugiats, la fallida del control del dèficit, el que veiem com a Europa i no veiem allò que Lula ens deia que tenia que ser patrimoni de la humanitat, que era el que veiem com a Europa. Europa ha passat de ser
un referent i una esperança pels països menys desenvolupats dins d'Europa i fora d'Europa, a ser un referent en retallades, en refugiats, en el discurs antieuropeista que dona molts rèdits electorals. I en aquests moments sembla, doncs, que hem d'estar més tranquils perquè a Holanda, doncs, entre l'extrema dreta i la dreta va guanyar la dreta. A França, doncs, no ha guanyat l'extrema dreta i estem, per tant, tranquils i relaxats perquè no han guanyat. Però jo crec que aquest forma part del problema. Si ens quedem en una situació, doncs, que com que no han entrat i ja està tot solucionat, doncs jo crec que veritablement ens enganyem. I per tant, és en aquesta base, i perquè quan parlo d'estat de benestar o de nou estat del benestar, estic dedicant uns quants paràgrafs a parlar d'Europa, és perquè és el nostre marc. El nostre marc no és altre que Europa, i evidentment el món, però primer és Europa. I la base d'Europa, les bases sòlides d'aquell estat del benestar i d'aquella construcció europea, doncs, que es va crear a partir de la Segona Guerra Mundial, en aquests moments cal replantejar-lo. Però no cal replantejar-lo des d'un plantejament de com ho arreglem això, sinó de com ho refem de nou. Perquè també ens hem adonat que tot el que està venint de la crisi, abans ens deien que tot el nou era sinònim de millor. Però estem descobrint que no. Que el nou és pitjor. El nou és més precarietat laboral i explotació laboral en el mercat del treball. El nou és que treballant no pot sortir de la crisi. En la reunió que hem fet prèvia ho parlàvem. Una persona, el 2007, pel fet de treballar ja sortia de la pobresa. Ara hi ha treballadors pobres que no existien fa 10 anys. Tenim una cronificació de la pobresa. Tenim una fiscalitat injusta tant per les persones com també, hi ha algú de la patronal, com per les empreses. No és ni progressiva ni per les persones ni per les empreses. Els que més tenen de persones i d'empreses són els que menys paguen. I per tant, el problema de la fiscalitat és un problema comú. I davant d'aquestes realitats tossudes, doncs és el moment de no fer petits pedaços ni terceres vies que augaleixin el discurs, ni entrar en el discurs del mal menor, com per exemple el recurrent que s'està situant ara al voltant del debat de les pensions, que per mantenir les pensions cal retallar les pensions. El món ha canviat molt i les polítiques no han canviat tant. I sobretot perquè des de les conseqüències que ha tingut la crisi econòmica no hem estat suficientment valentes i valents per plantejar un canvi profund. Plantejar, si voleu, un nou estat del benestar, un nou model social, no és una qüestió de noms, és qüestió de crear noves polítiques per les noves desigualtats que tenim. Perquè les causes sí que poden ser les mateixes de fa 10, 20 i 100 anys, que és la distribució de la riquesa. Però les conseqüències que estan tenint són noves o com a mínim són diferents dels últims 30 o 40 anys que hem estat vivint. I per tant, cal crear noves polítiques, perquè les receptes que teníem dels anys 90 i 2000 ja no són vàlides per fer front a les desigualtats que tenim. I ho explicaré amb un exemple molt concret, que és que als anys 90 una de les polítiques importants de creació d'ocupació, especialment per a aquells col·lectius amb més dificultats d'inserció, eren els plans d'ocupació i les escoles taller. Un ajuntament contractava una persona en un pla d'ocupació de mig any o d'un any i quasi segur que aquella persona, quan acabava el pla d'ocupació,
tenia feina, o en el mateix ajuntament o en alguna empresa. Ara no. Ara es fa el pla d'ocupació i aquella persona torna d'aquí. Aquest és un exemple, perquè a vegades hem d'anar a lo concret per veure doncs, que quan fem respostes polítiques han de ser adequades perquè la gent pugui sortir d'aquestes situacions de desigualtat. I en aquest moment, quan parlem d'aquests debats, acabem patint tots, i jo crec que és l'exercici que jo avui intento fer i que m'agradaria que tothom fem, que sortim dels prejudicis establerts que tenim, no? Típics de debats de què són millor, si les polítiques actives o les polítiques passives, si la millor política social és la política econòmica, si fer pujar la fiscalitat farà perdre competitivitat, si l'estat del benestar és una despesa o una inversió social. Cal fer un debat sense prejudicis establerts i segurament el que hem de fer és desaprendre moltes de les polítiques que hem fet fins ara per fer-ne de noves i millors. Perquè si polítiques actives o passives, hi havia uns moments que tenien unes lògiques, però és que ara segurament és la barreja de les dues, per tant és una política nova, perquè tant es necessita. El tema de la fiscalitat, el mateix, i així en tots els aspectes. I per tant el primer que cal definir d'aquest nou model és quin model econòmic, social i democràtic volem i quin és el mínim que qualsevol persona que viu aquí, en el sentit d'aquí, en el sentit europeu, ha de tenir si viu aquí i quins són els mínims que ha de tenir. Per tant, cal plantejar un estat del benestar al llarg de la vida. Ara, o fins ara, representava que era un inici d'estat del benestar en una educació, quan estàvem en el mercat de treball ja no ens feia falta tant, excepte la sanitat, evidentment, i moltes més coses, segurament no les valoraríem, i després aquest estat del benestar tornava en la jubilació i en la dependència. Doncs segurament ara, en les noves realitats, cal plantejar-ho al llarg de la vida. És a dir, de la infància a la vellesa, des de les llars d'infants a la dependència i a les pensions dignes, però passant per l'educació, la sanitat, la cultura i el mercat de treball. Per tant, una visió molt més integral, no només una visió estrictament social. I en aquest sentit, el primer que cal és fer un canvi de regles econòmiques, socials i laborals. Primer, un equilibri entre la lliure competència, els drets laborals i el medi ambient. No pot ser que el principi fonamental sigui la lliure competència i la barra lliure per l'activitat econòmica. Segon, i molt lligat, un control del dèficit i de la inflació, sí, però versus un creixement econòmic i una reducció de desigualtats. Complir objectius de dèficit, sí, però sobretot complir objectius de cohesió social i de creixement econòmic. I en aquest marc és quan podem situar, perquè s'ha demostrat doncs, la fallida de les polítiques de dèficit que tenien que fer que reduís el dèficit i que aquest generés activitat econòmica i que es tornés a recuperar, i veiem que la realitat és la que és, generar també una nova mentalitat de polítiques. Aquesta és més aquí, a Catalunya i a l'Estat, que a la resta d'Europa, que en lloc d'incentivar les bones pràctiques, potser el que cal fer és penalitzar les males pràctiques. Si voleu, us ho poso amb un exemple també recurrent del mercat de treball, però que podríem plantejar-ho en molts altres àmbits. Incentivem la contractació indefinida i potser el que hauríem de fer és penalitzar la contractació temporal, perquè el que si volem és que no hi hagi contractació temporal i que sigui la indefinida, doncs aquest és un element d'un canvi de polítiques. I també una participació molt més directa de la ciutadania. Per tant, un marc de regles del joc que l'element laboral, social i de creixement econòmic sigui el valor central i el valor central no sigui, com fins ara, els elements de lliure competència o de control del dèficit. Segon objectiu, un terra social per a la societat.
qualsevol persona que visqui, com he dit abans, ha de tindre un mínim. No només d'ingressos, ha de tindre un mínim en polítiques socials, polítiques de dependència, en educació, en sanitat i també econòmic. Jo crec que aquest país també, segurament d'aquí 15 dies aprovarem una cosa important, que és la renda garantida de ciutadania. Que ja, en el moment dels debats que hi ha hagut certs debats entre la complementarietat de les rendes del treball o no, s'ha arribat a una sèrie d'acords, ara tampoc hi entrarem, però allà ja comencem a parlar de com es dona alguna cosa de suport als treballadors pobres. No? I algú dirà, entrarà en la discussió de com parlava abans, de si això polítiques actives, passives i tot aquest debat. Però el debat que hem tingut en la renda garantida de ciutadania jo crec que hem d'anar més lluny. No vol dir que ara ja, abans que ho aprovem, ja demani una cosa més, però jo crec que la societat ha de començar a discutir de la renda bàsica, sense cap tipus de complexa ni prejudici. Hi ha d'haver un mínim. Renda bàsica també, en el fons, també vol dir un ingrés mínim o dintre d'una renda bàsica hi pot haver una beca a la universitat, perquè ens entenguem. És a dir, la gent ha de tindre un mínim vital per poder-se desenvolupar. I per tant, en polítiques d'educació, també, en polítiques de formació professional, la formació professional que és l'element que ens donen de més integració laboral que hi ha, resulta que només es fa pels estudiants. I no fem que persones amb atur de llarga aturada puguin fer cicles formatius que segurament podrien tindre una inserció molt més ràpida en el que és entrar en una ocupació d'entrenament de qualitat, formació dual i altres aspectes. És a dir, educació no només és allò que fem quan som petits, sinó allò que podem fer al llarg de la vida. I això també forma part d'un terra social que tu, mentre puguis estar estudiant, tinguis uns ingressos mínims vitals, depèn de l'edat que tinguis, per poder tornar a entrar al mercat de treball, i en sanitat i en habitatge. Perquè ara, evidentment, podem dir que no hi ha un terra social. Hi ha gent que en té i hi ha gent que no en té. Un altre aspecte, la fiscalitat, el que us deia abans. Una fiscalitat justa i progressiva entre les persones i les empreses. Les persones, parlant de manera molt clara entre el que són impostos directes i el que són impostos indirectes i la seva progressivitat i les seves situacions familiars o d'entorn social o territorial, i les empreses, a part del que situava abans del tamany, jo crec que la fiscalitat de les empreses ha d'anar en funció de l'activitat econòmica. Si és una activitat econòmica més productiva, més generadora de llocs de treball directes i indirectes, o una activitat econòmica més social, doncs ha de tindre una fiscalitat menor que aquelles activitats doncs, més relacionades amb l'especulació, serveis o d'altres. I per tant, que la progressivitat en tots els aspectes de l'activitat econòmica de la fiscalitat sigui la mateixa, perquè aquell que aporta més a la societat generant una activitat, generant valor, doncs segurament pot tindre més beneficis per un altre costat que aquell que només se n'aprofita de l'estat del benestar, de les seves infraestructures, per omplir les seves comptes de resultats. I finalment, un model productiu i un sector públic. Model productiu i sector públic, sí. Dos coses que han d'anar molt interrelacionades. Els estats que han aguantat millor la crisi són aquells que tenen un model productiu potent, basat molt en la indústria, i que tenen un sector públic potent, basat en la qualitat en l'ocupació, per tant, legislacions que fomentin la qualitat en l'ocupació, la innovació, la formació, unes polítiques industrials i un creixement econòmic sostenible, i tot des de les bases del diàleg social i la concertació social. I un sector públic potent amb capacitat d'intervenció en les regles del joc, de la situació econòmica. Els poders econòmics han sobrepassat les estructures polítiques i les seves decisions. I cal retornar decisions en el sector públic i redefinir quins són els papers i què és públic. I què és públic i social i què és públic i privat. Perquè aquí,
doncs hem tingut també el debat al voltant de la contractació pública, que segurament un dels elements de més precarització del mercat de treball, és on veiem també part de perversió del sistema. I per tant, el públic se'ns defineix com a dolent. És a dir, està més mal vist allò que és públic, després el que segueix més mal vist és allò que és públic i social, amb els sindicats o amb entitats socials, i resulta que quan es privatitza tot està molt ben vist, perquè només es fa en l'empresa privada. Doncs jo crec que aquestes qüestions cal invertir-les. I com que m'han dit que estic uns 20 minuts i em porto 21, he aconseguit bastant l'objectiu, amb aquests elements que podia aprofundir més, l'objectiu és que debatem, que en aquests moments polítics que vivim apassionants estem perdent l'oportunitat de fer un debat tan apassionant com és definir els models de societat que volem, des d'un punt de vista social i des d'un punt de vista democràtic. I que en aquests moments que, per desgràcia, doncs se'ns cronifica la pobresa, que moltes de les coses que ens pensàvem que quan hi hagués la recuperació econòmica doncs anirien millorant gradualment, en molts casos veiem que van empitjorant gradualment. I per tant, obrir el debat sense complexes, sense manies, i plantejar quin és i com volem viure i com volem que la gent visqui millor, perquè jo crec que la gent que estem avui aquí, el nostre objectiu no és mirar només com nosaltres podem viure millor, sinó que tots el que volem és que tothom visqui millor. I aquest és l'objectiu que des d'entitats socials, sindicals i gent que esteu avui aquí, és el que hem de portar, i el temps que ens ha tocat viure, el millor que podem fer és recuperar un estat del benestar potent i que la gent tingui veritablement uns nivells de benestar que ara ha perdut. I acabo amb un exemple de la infància. Meu no, però dos exemples que m'han passat en una setmana. La UGT fèiem un acte la setmana passada, el Dia Internacional del Refugiat. Entre les intervencions que hi havia, hi va haver un exemple que deien: un nen en un camp de refugiats amb 5 anys que es passi 3 anys en un camp de refugiats perd l'educació. Imagineu un nen, els que tingueu fills i filles, que no hagués pogut anar a l'escola entre els 5 i els 8 anys, no? Com veus aquesta imatge, et quedes gravada. Doncs bé, aquesta setmana estava en una reunió amb gent del sindicat i hi va haver una persona que va explicar que hi havia nens a l'escola que no podien anar a comprar unes ulleres. Les ulleres, jo que ho sé, perquè jo era dels que veia poc a la classe i em van enviar, doncs, tinc estigmatisme i vaig veient, però sé el que valen unes ulleres des de ben petit. Doncs a Catalunya hi ha gent, nens, que no tenen ulleres perquè els seus pares no li poden pagar. I per molt bon mestre no té els mecanismes. Doncs al final el valor del que fem són valors ideològics, són transcendents, però sobretot és una visió molt més humanista de la vida o personal o d'aquestes coses concretes que són les que donen valor a la gent. I finalment, una paraula que jo crec que està molt poc utilitzada i l'hauríem d'utilitzar més, que també va molt més enllà de les ideologies que tinguem cadascú, que és la paraula fraternitat entre les persones i els pobles. Si poséssim molta més fraternitat entre les persones i els pobles en la nostra vida actual, segurament que el món aniria molt millor. Moltes gràcies. Bé, com saben, la mitja hora darrere la dediquem al debat i el protagonisme és per vostès. Per demanar torn de paraula només cal aixecar la mà d'una manera visible des d'aquesta taula i amb tota la bona voluntat l'adjudicarem. He de fer un avís cautelar, és que si veuen que el senyor Cuixart se'n va abans d'hora, no és perquè s'hagi enfadat per una pregunta o per una resposta, sinó que té una agenda molt atapeïda i ja tinc la gentilesa de passar aquesta agenda, ser aquí amb nosaltres, però està una mica just a temps, simplement perquè s'entengui el fet d'haver-lo marxat. Paraules.
Ànims, qui és el primer que sempre costa trencar el gel. Molt la seva intervenció, globalment estic molt d'acord en tots els plantejaments, però he trobat a faltar un petit detall. És que aquí jo sóc de poble, aunque porto molts anys aquí a Barcelona, sóc de poble. I estem posant el carro davant dels bueis. La paraula sostenibilitat. Jo sóc el primer que vull que hi hagi millores en el camp de pensions, etc, etc. Però no estem tenint un cost de transformació que ninguna empresa, encara Jules, se plantejaria, per exemple, no vull ficar-me ningú polític, si hi ha algú per aquí, que estigui cobrant el pertinent sou com a polític, però no tenim massa gestors per tan poca massa crítica. No seria convenient que, d'acord en un 95% del que ha comentat, però me falta el tema de sostenibilitat. Podem sostindre això? Com ho podem fer perquè sigui més sostenible? Mires, aunque siga políticament incorrecte, busquem fórmules de reduir la motxilla que portem, que jo crec que és una motxilla que és que, bromes a part de tot el que està vinculat en efectes col·laterals, com diríem, i no vull utilitzar la paraula perquè no és el cas, però vull dir, algo que ens faci creure en el futur, que puguem pensar en un futur més digne per la gent gran, per els nostres fills, nets, etc. I tindre institucions que gestionen adequadament aquesta situació que, en la meva opinió, i com a ciutadà que pagues impostos, i avui estic molt emprenyat perquè he tingut que liquidar la renda i m'ha sortit una quantitat significativa, tot siga dit de pas, i manda, com dia Trillo, manda esto que per lo que rep per la trabanda. No sé, sí que valdria la pena al senyor Ros que, independentment diuen que els parets de l'infern estan decorats de bons propòsits. Tots molt bons propòsits, molt d'acord en quasi en tot, però com ho fem? Passem de la definició a l'acció, en mesures concretes. Parlem de reducció del número de funcionaris no públics, sinó funcionaris polítics. Parlem d'això, que això suposaria un estalvi significatiu. No sé, no vull que... però gràcies per la intervenció perquè m'ha agradat molt. Jo crec que si féssim un ERO de polítics tampoc arreglàvem el problema. Em sembla, potser n'hi ha molts però no n'hi ha tants per arreglar els problemes de pressupost. No? Jo crec que és un debat que si el comparteixo, el tema de definir, sí. Per això jo quan situo, primer hem de definir el que volem fer, no? Llavors, evidentment, a partir del que volem fer, això costa tant i com ho fem. No? Jo crec que l'administració pública en general, jo no focalitzaria en el tema dels polítics, perquè, i amb això em permetré un exemple que utilitzo moltes vegades. En aquest país està mal vist ser polític, ser sindicalista i fins i tot ser empresari. És a dir, tota aquella gent que ens dediquem a algo col·lectiu està mal vist per definició, no? Per tant, aquest prejudici jo crec que l'hauríem de trencar. Que després hi poden haver estructures o subestructures o que hi haurien d'haver coses que s'haurien de fer diferents. Sí, no tinc cap problema, però no limitant les decisions democràtiques i els representants democràtics. Perquè si hi ha quatre representants democràtics en lloc de vuit, com deia el Cuixart abans, segurament seran de les èlits i no seran de classe treballadora. Però que segurament, i aquí és amb la part que ens junto, hem tingut més gestors que polítics, tot i que eren polítics, és a dir, que ha afectat més valentia en la política, especialment aquells que tenien responsabilitats
polítiques d'afrontar debats i que s'ha fet una política de pilota endavant, jo crec que això és cert. Que hauríem de redefinir el que és el públic, però no per tindre menys treballadores i treballadors públics o menys polítics, sinó perquè sigui més eficaç. Si ara posem el cas, segurament els espais socials necessiten molts més recursos que altres polítiques de fa 10 anys. I per què no fem la mobilitat de tot això? Abans, quan teníem la reunió prèvia, parlàvem de temes de formació. En aquests moments, que és quan hi hauria d'haver més formació per a les persones amb feina i sense feina, és quan hi ha menys partides per la formació. Però com que va així i han anat retallant, no? I per tant jo crec que el que hem de redefinir és això. Per això també, quan jo situava, per exemple, el tema de la fiscalitat, de manera agosarada de parlar de fiscalitat diferent, doncs jo puc entendre que una empresa es digui, no, doncs els costos laborals són molt cars, no? Poden estar entre el 50%, si comptes IRPF, quota de seguretat social i quota patronal, te'n pots anar amunt d'aquests nivells. Dius, bé, si decidim baixar la quota patronal és la que manté en part el sistema de pensions. Els ingressos han de vindre d'un altre costat. El que no pot ser és que després posis en risc el sistema, no? I jo crec que ara el que cal és repensar tot el sistema. I repensar tot el sistema vol dir quins són els mínims necessaris i com ho fem. I com algunes de les pràctiques i polítiques públiques que s'han fet, és veritat que s'han de canviar i que són responsabilitats polítiques i que no han, la política no ha estat suficientment valenta. Per això, aquí no, però la majoria d'Europa, hi ha l'antieuropeisme, hi ha el populisme, hi ha el feixisme directament. Perquè si jo no veig la diferència entre un governant de dretes i un d'esquerres, no? Doncs són gestors que s'agafen a la política del mal menor de control de dèficit, no puc fer res més i no canviï. Per tant, jo crec que el problema no és si n'hi ha més o menys, i alguns els hauríem d'aplicar un ERO, no? El Carles el salvarien, o senzillament fa falta més polítiques i polítiques valents que canvien el model de societat i que facin de polítics i no facin de gestors. Has dit concretament que no és qüestió, és que ara mateix és qüestió de crear noves polítiques per les noves desigualtats que tenim, per crear un nou estat del benestar i tot plegat. Podries dir, si us plau, un parell de polítiques que des de la UGT creueu interessants per reformular aquest nou estat del benestar, si us plau? Una, la del terra social, és a dir, si voleu es pot resumir en el debat de la renda bàsica, però a nosaltres ens agrada definir-ho en global, és a dir, quin és el terra social que la societat actual necessitem i posem-nos d'acord. Segurament també ens hauríem de posar d'acord amb salari mínim i altres aspectes. I l'altre, que són de les que he dit, que en podria dir algunes més, de més concretes, en polítiques d'ocupació, en polítiques industrials, i per exemple en polítiques industrials, doncs més que donar subvencions, el que faria és que els bancs públics o instituts català de finança o d'allò, el que fessin és una política més de crèdit a les indústries perquè puguin generar llocs de treball directes i indirectes més que una política de subvencions. I finalment, una part de la, jo crec, un aquí situat, que és el tema de la fiscalitat de les empreses en funció de l'activitat econòmica. Si generen més llocs de treball directes i indirectes, no és productiu, o si especulen. I te'n podria dir no sé quantes més. M'ha agradat molt la intervenció, que comencessis parlant d'Europa i de la necessitat de preservar els valors tradicionals d'Europa i alhora acabar amb una crida a la fraternitat. I jo penso que va, a més, molt amb la línia del que esteu fent des d'UGT i també des d'altres llocs, a l'entorn de la plataforma Pobresa Zero, on companyes teves del sindicat hi estan treballant activament amb moltes entitats de l'àmbit social, i tenim clara una
plataforma reivindicativa global. Jo voldria parlar d'una faceta molt concreta, que és el tema dels refugiats, que també va amb aquest missatge d'Europa i que tu t'hi has referit. I penso que aquí sí que el paper d'aquesta plataforma és important, però probablement cal un paper capdavanter de sindicats i, si fos possible, també de patronals, en reivindicar igualtat de drets pels refugiats des del moment que arriben. Moltes de les coses que tenim al nostre ordenament jurídic necessiten arrelament, necessiten 3 anys, no sé què. I en canvi, per una persona que arriba en condició de refugiat després d'un itinerari complicat, els temes de treball i d'habitatge són 2 polítiques cabdals a les que difícilment tenen accés. I per tant aquí el que puguem dir les entitats socials està molt bé i és obvi el que direm, però el que puguin dir els sindicats, i si fos possible també la patronal, penso que descol·locaria molt alguns entorns d'opinió pública que tenen tendència a caure en postures xenòfobes amb molta facilitat. Gràcies. Sí, el tema de la política de refugiats jo crec que és el que com a ciutadà europeu em fa més vergonya de ser europeu. Perquè quan veus les imatges, dius com pot ser, això és aquí al costat, I això no és a no sé on, que sembla com més lluny, no. Això passa a la nostra Mediterrània, aquesta, la del Serrat, no? De la cançó i de totes aquestes coses, doncs resulta que ara el blau ja no és blau, no? Sinó que el blau és taronja dels bots salvavides i de totes aquestes qüestions. Parlava l'altre dia amb una persona que ja entenia del tema, no? No, és que clar, diu, és que hi ha una legislació que això ja està regulat, diu, però clar, no estava prevista per aquestes situacions. No? Estava prevista per quan en venien doncs, d'un país, d'un altre, quan no hi havia una... I clar, i tenia consciència social aquella persona, no m'estava justificant el que fa Europa, sinó que... Dic, clar, doncs, bueno, és un exemple de que la legislació doncs, no és adequada. I en situacions d'emergència, com és aquest cas, un cas d'emergència social, doncs hi han d'haver legislacions que puguin fer front a això. És veritat que si ens diuen fa, doncs mira, ja no fa 10 anys, potser fa 5 anys que tindríem aquest allau de refugiats a Europa, segurament haguéssim cregut que no. Per tant, que és una cosa que com a mínim la majoria de la societat no preveia. Jo no sé si algú ho preveia, Alguns ho sabien que podia passar. Per tant, és un cas d'emergència. En casos d'emergència, respostes d'emergència. No pot ser que hi hagi una legislació que faci, que us expliqui doncs, l'anècdota que jo crec que és frapadora, la imatge aquesta del nen que no pot anar a escola, no? Perquè al final, no, mira, els nens si riuen o no riuen, juguen o no juguen, no. Segurament que riuen i juguen en el camp de concentració, però han perdut una cosa tan important com és l'educació. Per tant, el que hauria de passar és que una persona, una família refugiada, si voleu podem decidir quins països va o no, vingui el lloc on vingui, ha de tenir feina, orientació i habitatge. No sé si s'ha acabat introduint l'esmena o no, en el projecte de llei final de la renda garantida de ciutadania, però era que les persones refugiades, en casos d'emergència, es poguessin acollir a la renda garantida de ciutadania, que va ser una cosa a última hora, però no sé si en el procés parlamentari s'ha fet o no. Però és un exemple, és a dir, al final, si ara faig una prova aquí, qui hi ha aquí a la sala que de avis en avall tots siguin nascuts a Catalunya? Aviam si hi ha algun... Com ho diria aquell dels bascos, com ho deien, el de l'RH, aviam si hi ha un RH. Ah, que no, n'hi ha un, en teniu 2. Doncs mireu, Déu-n'hi-do els que hi ha. L'altre dia vaig fer la prova en un altre lloc, n'hi havia menys. Però sou la minoria. Jo dissimulo, però com dic Ros Duran, sembla que cola, però no, no. Doncs aquest és una... És a dir, tots hem estat immigrants i refugiats, i també... I això és una cosa que ara no està tant en el debat, i amb això t'acabo la resposta, perquè també hi ha els refugiats per raons econòmiques, no només per raons polítiques. Jo mai he defensat els papers per tothom, però sempre he defensat
que si hi ha feina hi han d'haver papers. Perquè hi ha molta gent immigrant avui a Catalunya treballant que els contracten i no tenen papers. I el responsable és l'immigrant o l'empresari que els contracta. No? I amb el tema de refugiats, doncs el mateix s'hauria. Si no pots garantir que trobin feina, els has de donar un mínim vital i tu has de garantir la integració d'aquesta gent. De segon cognom Ros, també, amb quatre avis d'aquí. I volia una part de diagnosi sobre l'estat de benestar, després una pregunta. La diagnosi és que la percepció és que molt sovint s'ha fet el discurs de hem perdut estat de benestar abans, altres països ens han retallat, quan de fet les pensions s'han mantingut, l'estat, la sanitat i l'educació gràcies a l'esforç professional s'han mantingut. I en canvi el que ha passat és que la proporció entre el preu de l'habitatge i els sous ha canviat de manera nefasta pels treballadors. Per tant, m'ha agradat molt que no posessis, com fa altra gent, l'èmfasi en coses que no són. Aquest país té una sanitat i una educació pública fantàstiques, el que passa és que no té política d'habitatge en relació a altres països. Per això la gent vol venir aquí a la sanitat. No sé si estàs d'acord, que per tant la clau de tot és l'ocupació i sobretot els salaris bons i que els salaris mínims que hi ha aquí, en molta part de la gent que neteja hotels, són baixíssims i amb aquests salaris és salaris de misèria. En canvi, fer una crítica d'un estat de benestar utòpic que vam tenir fa 10 anys no és cert, perquè la prestació que hi ha hagut ha continuat sent important. La pregunta, per això, volia anar per una altra banda. Estem en un procés en què, dia d'octubre, probablement s'obrirà un procés cap la creació de la nova República Catalana. Els països tenen marge per fer polítiques socials? O és indistint? Perquè, és a dir, mirant Europa i mirant els països, hi ha possibilitats de fer polítiques en la línia aquesta que dius social, o no hi ha marge i, per tant, visquem on visquem, diguem, acabarem amb dictats de coses que venen per sobre nostra. És cert el que dius de la sanitat i l'educació, però és gràcies als treballadors i treballadores públiques, no gràcies a les polítiques de retallades que hi ha hagut. Per tant, ha fet que l'impacte no es veiés tant, perquè al final són professions, sanitat, educació d'altres i el conjunt de treballadors públics en la seva majoria, que malgrat tot el que se'ls critica, molta gent té molta vocació en la feina que fa i per tant això ha suplert i no ho hem vist tant o no ho hem notat tant, però que és evident que si mirem les mitjanes d'inversió en sanitat i educació i comparem amb estàndards europeus, estem com estem i encara ens falta, encara ens fan tutors. Però també és totalment cert el que situes, que això, si la gent té feina i salari digne, s'acaben tots els problemes. Si tenim un atur d'un 5% i el salari mínim a Catalunya és de 1.000 euros, posem el cas, molts dels problemes de fiscalitat i d'ingressos i d'allò que tindríem ja no els tindríem, perquè l'activitat econòmica hauria generat. I és veritat que el més important que ha passat en la crisi segurament proporcionalment no és el que s'ha retallat en sanitat i educació, sinó el que s'ha retallat en salaris, de manera directa i indirecta, perquè mentre els salaris s'han congelat i s'han retallat, el preu del que comprem, mengem i vivim cada dia doncs ha anat pujant, excepte l'Euríbor, però com que els que teniu hipoteques, depèn de quan ho haguéssiu comprat, els preus eren caríssims, per molt que l'Euríbor estigui baix, la hipoteca segueix sent alta. No? I la darrera part que deies, doncs mira, si no hi ha res a fer, el que podem fer és esperar i el primer ovni que passi per aquí ens hi pugem i ens anem a un altre planeta. No? És a dir, si no hi ha possibilitat de fer polítiques, què fem? I ara, és veritat que he llegit algú del tema però no hi he aprofundit i em vindria de gust aprofundir. Portugal, no? Està sent, diuen, no? Pel que he llegit en uns quants articles, una experiència de que es poden fer polítiques i en Europa i que no necessàriament és retallades i control de dèficit. Per tant, s'han de poder fer. És que si no, per què? Si jo em presento amb un programa electoral, no? Jo què em presento? Per viure jo millor o perquè tothom visqui millor? Jo crec que la gent es presenta perquè vol que tothom visqui millor i no pots fer res. Pues replanteja't si ets polític. Això jo crec que s'ha de poder fer. I que és important que hi hagi bases sòlides.
és important que les legislacions siguin garantistes. Per exemple, hem fet moltes polítiques que han anat depenent més de la partida pressupostària que aquesta política fos, com diuen tècnicament els tècnics, un dret subjectiu. No? És a dir, segurament l'únic dret subjectiu que quasi hi ha a la Constitució espanyola jo diria que deuen ser les pensions. No, no sé si n'hi ha algun altre. Pot haver algun altre, eh? De dir, passi, és a dir, les pensions no estan en perill. Si la Caixa de la Seguretat Social té ingressos negatius, hauran de sortir els diners d'un altre costat. Per tant, això és un dret subjectiu. O algun altre. La renda garantida, per exemple, serà un dret subjectiu. Les polítiques d'aturats, és a dir, el dret, per exemple, a una formació quan tu estàs aturat, no és un dret subjectiu. Si hi ha partida, hi ha partida. Si no, tu no tens dret a formar-te per trobar feina. I així són dades. Per tant, és molt important que les legislacions del futur siguin generades amb drets subjectius i, per tant, que després sigui qüestió de la política de que busqui les partides o no. I t'acabaré amb un exemple que m'agrada molt d'explicar en aquests temps processistes que vivim, però que no és pel procés, sinó que és aplicable a tot. Fa 100 anys, aproximadament, si no te'n corregiràs, que és historiador i d'això segur que has llegit molt sobre el tema, perquè no som parents, perquè es digui Ros, però ens coneixem de fa molts anys, es van constituir dos nous estats, Irlanda i Finlàndia. Les bases d'un és un estat liberal, que és el paradís fiscal legal d'Europa, que és Irlanda, no? Apple i d'allò, i per tant d'una fiscalitat i tant d'allò, però ha estat rescatat, i l'altre és Finlàndia, que es crea amb unes bases d'un estat social. I després poden governar dretes, centres o esquerres o el que sigui. Per tant, és molt important que hi hagin unes bases sòlides de quines són els drets subjectius que diuen ara, però quins són els drets socials fonamentals que cal garantir. Un altre element de debat, i acabo perquè és un més profund el debat, i aquest tampoc encara no he llegit suficientment del tema, però algú em deia fa unes setmanes que hauríem de plantejar l'habitatge com un dret subjectiu. No? I és un profund, em va fotre un rotllo d'una estoneta, no l'aprofundeixo més, però em va mig convèncer de dir, miraré de documentar-te amb el tema, perquè és veritat, hi ha gent que es pot trobar en la situació, depèn d'on visqui o d'allò, que tant de compra com de lloguer no pugui exercir el seu dret a l'habitatge. Per tant, l'habitatge en certs casos no hauria de ser un dret subjectiu. Bé, gràcies. Un parell de coses. Un, reivindicar el paper de la política. Apuntant amb el que deia el camí de Portugal o Dinamarca, per altre exemple. Un país, el segon més ric que nosaltres, com Dinamarca, un altre país hipotèticament no tan ric, entre comentes, com l'altre, Portugal, i que abans i després de la crisi, ja que de Portugal, amb intervenció de la Troika, ho han fet objectivament molt millor que nosaltres, tant a Catalunya com a Espanya. Han disminuït la pobresa infantil en plena crisi, amb retallades i amb intervenció, han disminuït l'índex de pobresa, han distribuït amb molt més criteri, tot i que els recursos eren més limitats encara que en el nostre cas, però és una demostració pràctica, i Dinamarca no cal insistir-hi, demostració pràctica, empírica, de que la política té un rol a jugar i si hi ha marges, hi ha marges de coses, hi ha marges per fer coses. I, bueno, això era una mica... he retingut la primera de les coses que he notat de la teva intervenció, era això de que el progrés no està garantit. Això sembla que ho hem descobert ara, i és una veritat molt certa. El progrés ja no ens ve donat, va haver desenys i segles de lluita per arribar a certs drets per part de la ciutadania, i aquí els sindicats històricament hi han jugat un paper capdalt, i a partir d'un cert moment ja ens va semblar, en aquest país i en d'altres, que ja estava tot conquerit, ja estava tot guanyat, ja no calia fer res més, la gent es desindicalitzava, la participació política ha tingut tendència a baixar, el populisme augmentar, etc. Bueno, ara el que cal és un rearmament, perdó l'expressió bel·licosa, però un rearmament democràtic i cívic. O sigui, cal tornar a conquerir les conquestes adaptades al segle XXI, les conquestes que es van guanyar al llarg de segles. I sobretot cal construir un nou relat social. La victòria
més abstracta però més potent de l'opció neoliberal ha estat fer un discurs on ha fet creure, com deies la teva intervenció, que allò públic és poc eficient i és dolent i no és allò que no és bo, que el millor és privatitzar, que els impostos són excessius, que ens ha fet creure, i molta gent ho ha cregut, un discurs que respon a aquesta ideologia. Llavors, el que cal és, amb molta paciència, amb molta persistència, construir un discurs alternatiu que objectivament és perfectament defensable. Sí, totalment d'acord, i sobretot m'apunto a la idea de relat social, perquè és el que ha passat, és a dir, això no es pot fer res, no? És a dir, abans es podia tot, no? Sents el discurs aquest de... No? Hem anat 30-40 anys enrere, segurament en tot no, en algunes coses sí, i tampoc no tant. Això també, a mi també a vegades això m'agrada matitzar-ho, allò de que els temps d'abans sempre eren millors, no? No? Però Franco es va morir al llit, políticament parlant. No? Per tant, hi havia molta gent però no n'hi havia tanta com deia que era, no? O el maig del 68, o ara quan diuen doncs, això els sindicats, els drets socials, els anys 70, 80, i ara Déu, no, però escolta, és un progrés, no? És un progrés que s'ha trencat, però que segurament, si miréssim l'últim segle, s'ha trencat, si miréssim més enrere sí que la història té un punt de serra, eh? De punts, però sí que és veritat que el segle passat, amb matisos, progressivament havíem anat pujat. Tampoc ens havíem adonat, o no li donava importància perquè tots érem rics i del nord, després hem descobert que érem del sud i pobres, no? Que tothom tenia més diners. I això ja hi ha estudis que situen que no és tant. Durant els anys 90 i 2000 el que teníem és molta més capacitat d'endeutament, però no teníem més diners, perquè el pes del salari respecte al capital gradualment ha anat baixant, ara ha caigut. Però hi ha anat baixant. Anava a donar una dada estadística, però no la donaré perquè he dit que avui no donava dades estadístiques. I per tant, aquesta és la realitat. Però ens havíem pensat tant, és a dir, que érem rics i que ho podíem fer tot, no? I m'agafo això amb la idea aquest del relat social, i ara resulta que no, ara no podem fer res. I això és el que cal invertir, perquè primer és cert que per canviar les polítiques primer has de guanyar el debat de les idees, no? Recordo quan la UGT va fer una roda de premsa d'inici d'any amb el Pepe Álvarez, deu fer 2 o 3 anys, que vam ser els que van començar a situar, no diré que seríem els primers, potser seria agosarat, jo crec que en part sí, el concepte treballador pobre, et miraven raro. Es veia poc. Ara està assumit, ara parlar de salaris retallats, parlar de precarietat, parlar d'explotació laboral, que un historiador et parli de les camareres de pis, que cobren un 30 o un 40% menys, vol dir que hi ha un relat de la precarietat i l'explotació laboral, de lo negatiu, que s'ha aconseguit com a mínim que s'assumeixi. Però és cert que des del punt de vista de polítiques globals, no? I des de lo públic, no, estem amb el discurs negativista, i per tant part d'aquesta intervenció el que tenia el ser propositiva més que crítica era això, que som nosaltres, perquè a part de que el progrés no està garantit, l'altre que ens diu és que no hi ha cap llei ni cap dret que hagi nascut en un congrés de diputats o en un parlament. Tots els drets han nascut d'una reivindicació social, d'una manifestació, d'una concentració o d'un manifest. I després de fer un procés ho acaba aprovant la política. No? I per tant hem de recuperar la nostra autoestima també com a societat i com a ciutadania per guanyar aquests drets. I evidentment a mi m'agrada molt una frase que vaig aprendre quan vaig anar a la marxa zapatista, el subcomandante Marcos, allà al principi, principis de l'any 2000, que deia que no hem de ni ampliar ni canviar la classe política, que l'hem d'encerclar. No? I per tant jo crec que les organitzacions socials i civils, no, l'obligació que tenim és encerclar perquè es facin els canvis de polítiques. Sí, jo volia dir que la vida cada vegada va a un ritme més accelerat, oi? Tot canvia, no sabem exactament el que serà el futur, no en tenim ni idea, però ja que tenim de present tot el que es diu ros, tot són veritats i tot està molt sensat i està molt bé, però hi ha tres coses que hem de tenir de present. Una, el món
La indústria s'està robotitzant, una. Cada vegada hi ha menys llocs de treball, més gent que no té feina. Segon, hi ha grans problemes ecològics, que no els coneixem prou bé, però són problemes molt grans. Hi ha moltes coses que estan passant al món i que no se'n parla. Ara, algú ha dit que no es podia fer política. Política sí que es pot fer. Política és que tots ens poséssim d'acord, ciutadans i partits polítics, i que traiem el PP del govern. Aquesta és l'única cosa més sensata que es podria fer, perquè res, la corrupció no canviarà, són les oligarquies, les monarquies que estan manant, i això no canviarà mai, seguirà durant molts anys. Ara, estic segur que aquí, en aquesta sala, hi ha molta gent que votarà el PP, perquè creuen que és un mal partit. Estic mirant bastants, eh? S'havia de posar tothom d'acord, no per anar en contra del PP, sinó en contra del que és just, que aquest govern ho està fent tot malament. Totalment d'acord amb el del PP, eh? No em que hi hagi gent aquí que voti el PP, eh? I suposo que quan has dit la paraula ciutadans ho has dit amb el bon sentit de la paraula, no? Bé. Respecte a l'altre, és evident que amb el del canvi climàtic no només és si la setmana passada o l'altra va fer calor, no? Que és un tema que segurament no en som conscients i que hauríem d'analitzar molt més del que passa i introduir-ho en les nostres polítiques. Molt bé. Bueno, i la de no sé quants estats, però bueno, el tema de la deute seria un altre debat, eh? En teoria, el tema de la deute, a mi m'agrada explicar el tema de la deute dels estats. Quan una empresa té problemes, el que fa és presentar un concurs, no? I renegociar el deute. En la política pública hauria de passar el mateix. Perquè la deute s'ha de renegociar, perquè al final, a més deute públic, qui guanya són no sé quants privats que tenen la deute pública. No? Igual que quan una empresa té un problema, però si un país té problemes, arriba un moment que has de fer un concurs i has de renegociar el deute. Bueno, després pots fer fallida, si fa fallida llavors no sé què passa. Amb el tema de la robotització, que és cert que és una cosa que sindicalment estem treballant, això que de manera pija es diu la indústria 4.0, sempre ens inventem noms d'aquests així, però a mi també m'agradaria desdramatitzar-la. I us ho poso amb un exemple que m'explicaven l'altre dia. A part de que ara ja quasi no queda indústria tèxtil a Catalunya, però encara en queda. Si miréssim la feina que es feia el tèxtil i es fa ara, doncs la gent amb baixa qualificació s'ha anat adequant als processos i a la tecnificació d'allò. Per tant, que no tindria tant impacte. Que s'ha de vigilar, que la gent s'ha de reciclar, evidentment. Però una persona que hi entén d'automoció, que és l'Aguilera, que ara és director del Circuit de Catalunya, president del Cúlster d'automoció i que havia retransmès allò curses de Fórmula 1, explicava que el procés de tecnificació dels cotxes són capes. No? I era una manera molt senzilla d'explicar que els processos de tecnificació i robotització no necessàriament és de substitució, sinó que és de capes. És a dir, que ara hi ha una capa tecnològica, no? En els cotxes, no? Que tenim no sé quantes aplicacions més, però que va sobre d'altres capes que també s'han de seguir fent. Per tant, no hi haurà una substitució de robots per persones, sinó que hi haurà més tecnificació, més d'allò que evidentment la gent s'ha de reciclar. I que tot això s'ha de mirar també evidentment amb el tema que has passat molt de passada, però que vols dir, amb el tema de la immigració, i que això és un pack, doncs, que s'ha de situar i que és un dels debats del futur. Esperem que el canvi climàtic o la robotització ens mengi, o fem que sigui com ha passat en molts casos i en moltes indústries, que els processos d'evolució tecnològica han estat una millora de les condicions de treball de la gent que hi treballa. Bona tarda. Jo crec que el treball, potser el dret al treball, hauria de ser un dels drets subjectius que deies tu, no? Un dels drets obligatoris, que sí que és un dret però que no és subjectiu. Nosaltres hem vist en el marc de... Jo soc una persona amb discapacitat, treballo a l'ONCE, hem vist en el marc de l'ONCE com amb l'evolució de la crisi, doncs, han passat en moltes ocasions de la persona amb discapacitat ser una càrrega per a la família, malauradament ser l'únic sostén que hi havia a la família i poder mantenir a tota la unitat familiar, doncs, gràcies
el sou que guanyaven els nostres venedors venen als nostres llocs. Per això que és tan important el treball, m'agradaria que ens donessis, jo potser és que baixo una mica massa al detall, Camil, però una mica la teva impressió, quin és el teu posicionament, el teu enfoc sobre la dualitat existent entre centres especials de treball i polítiques d'inclusió en empresa ordinària. I de quina manera s'hauria de fomentar una i una altra via d'ocupació per a persones amb discapacitat que volem ser útils a la societat, volem aportar valor i volem aportar diners a les arques de la hisenda pública perquè es puguin donar serveis i no cobrar pensions. No? Aquesta és la primera pregunta que m'agradaria que em respongués, si és possible. En segon lloc, les persones amb discapacitat, amb el pas dels anys, amb l'entrada de la crisi, amb aquesta persistència, han vist també com el fet de la discapacitat passava a estar en un segon lloc i passaven a estar en un primer lloc fenòmens tal com la pobresa o el sensellarisme o altres qüestions que estan molt més en els mitjans de comunicació i sobretot amb el front de les polítiques d'Estat. No? I ens han donat compte que nosaltres, persones amb discapacitat, també tenim gent pobra, també tenim gent sense llar, també tenim gent maltractada i també tenim gent que necessita possiblement polítiques ad hoc, polítiques fetes a mida, perquè si ens apliquem les polítiques generalistes no podrem sortir d'aquestes situacions complicades perquè no hi ha una política que actuï directament sobre la discapacitat o sobre els problemes que es genera damunt de les nostres vides la discapacitat. Volia conèixer una mica quin és el teu punt de vista de quines polítiques s'haurien d'aplicar sobre les persones o sobre els col·lectius de persones amb discapacitat, que són gairebé un 10% de la població i que també patim qüestions de pobresa, sensellarisme, de maltractament i que possiblement si no tenim un suport, una adaptació, un instrument determinat, seguirem quedant-se instal·lats dins d'aquestes situacions que ens ha sobrevingudes que ha portat la crisi. Bé, a mi m'agradaria que no hi haguessin centres especials de treball i que, per tant, qualsevol persona, no perquè tinguis una situació o una altra física o mental, no? Perquè algú deia qui és el disminuït, no? Recordo algú que deia una vegada en un debat, no? Per tant, jo, la situació ideal seria aquesta. Aquí també una dels em serviria com a exemple una cosa que he situat abans amb el tema dels contractes temporals indefinits, amb el tema de persones discapacitades en el mercat de treball, no? Potser no s'hauria de fer allò que fan empreses, no? De dir, pago una altra empresa, una fundació, el tant per cent que em tocaria per persones discapacitades, sinó que s'hauria de penalitzar aquell que no ho fa, aquell que no contracta, en lloc de buscar el benefici, de dir, per tindre la consciència tranquil·la, durant uns anys es va crear la política aquesta de dir, bueno, jo no compleixo el tant per cent que em toca d'inserció, però com que ho aporto amb una entitat social, una fundació, ja tinc la consciència tranquil·la. No? Per tant, jo crec que s'hauria de fer una política molt més valenta, perquè al final la crisi, quan el teu col·lectiu és dels que té més dificultats, és el que pateix més la crisi. No? És a dir, si ets dona, jove, immigrant, podríem afegir discapacitat, no? Tens moltes més possibilitats de rebre tots els problemes de la crisi en lloc de ser de les persones que tu tinguis, i torno al discurs del terra social, els mínims garantits i sobretot la inserció laboral. No és perquè sigui del sindicat, però al final el que marca molt, no ho diré tot, però el que marca bona part de la nostra vida és allò de que treballem, no? Amb aquells ingressos que puguem aportar a final de mes. Això és el que ens marca bona part de moltes de les altres qüestions. No? És segurament els que tenim feina on passem més hores de la nostra vida. I la gent que no té feina té altres problemes afegits. Per tant, hauria de ser un centre de polítiques i, evidentment, les polítiques de discapacitats. I aprofitar una altra cosa, el mercadeig que fan algunes empreses privades creant centres de treball i és el que faltava, doncs, com en l'àmbit de la contractació pública, parlàvem abans, dius que hi hagin empreses privades, multinacionals,
que creïn centres especials de treball per competir en concursos públics, doncs ja també és la degradació també doncs, que està patint part del sector. Jo estic cansat de dir-ho, que el problema de les pensions no és dels jubilats. Això l'acompanya Laura, ja ho sap, que sempre ho repeteixo i no em cansaré de dir-ho. Però el problema de les pensions, com tu bé has dit, no és dels jubilats, però sí que és dels joves. I sempre que anem de manifestació, de concentracions, és que no veig ni un jove. Tots són el més jove 65 anys. M'agrada que hagis dit que no tenen perill, però el PP ja s'encarrega de dir que les pensions perillen. Bueno, m'agrada que no perillin, però cuidado les dels joves, que aquestes per mi sí que estan perillant. Contestarem una frase que ja m'has sentit. El perill de les pensions no és la demografia. El perill de les pensions és el Partit Popular. Bé, a mi toca més el capítol d'agraïments a vostès per intervenir al debat, el presentador i el ponent. Avui llegia, que és molt actiu a les xarxes socials, que es queixava de que el govern català i espanyol parlen molt dels sindicats però no parlen amb els sindicats. Bé, aquí el cas és el contrari. El tercer sector sí que té ganes de parlar amb els sindicats i avui n'està la prova. Moltes gràcies a tothom i passo la paraula al president. Agraïm haver escoltat un discurs que compartim contraposant l'avarícia, el neoliberalisme amb la persona i la justícia social. Fiscalitat, economia productiva, sensibilitat pel terra social, tercer sector, infància, refugiats. Acabem un curs més. Modestament gosem afirmar que ha estat un curs força interessant i recordem alguns dels darrers ponents, no? Jaume Giró, director general de la Fundació Bancària La Caixa, Mario Garcés, secretari d'Estat d'Afers Socials, Rosa Vidal, interventora general de la Generalitat, i avui aquest final doncs, especialment interessant amb Camil Ros, secretari general de la UGT de Catalunya. Tenim propostes que esperem mantinguin el nivell d'interès pel proper curs i que esperem poder concretar i presentar-se el proper mes de setembre. Moltes gràcies a tots vostès doncs, per fer-nos confiança i que tinguem un bon estiu. Moltes gràcies.